un delicte d'odi i que no em volia atendre. I després va dir, bueno, pues ya está, vinga, dona-li una cita perquè quiere poner una denuncia porque es China y le han dicho puta China. Donc ho va resumir d'aquesta manera i vaig posar també una denúncia. No em parlen a mi directament, parlar el que està al costat, que sembla que sóc invisible, no? És un punt de deshumanització, podríem dir, per exemple? Sí, sí, total. Ens hem parat a fer la reflexió de mirar el món sota les lents adequades per veure aquesta cosa que passa i de vegades és silenciosa, però passa i passa cada dia. I no només afecta a les persones migrades en primer terme, sinó que també afecta a tota la societat, a tota. Per totes les persones que vivim racisme, moltes vegades sempre se'ns qüestiona a nosaltres, se'ns senyala, se'ns pregunta si estem segurs de que el que hem viscut és racisme. Per tant, acabem caient en un circuit de doble revictimització, etc. Fins i tot és molt difícil, de veritat, que una persona que ha patit racisme denunciï. Per això insistim tant. De la mateixa manera, la perfilació racial no només es limita en els cossos i forces de seguretat pública. Dret d'admissió. Dret d'admissió, vivim a discoteques i a locals d'oci una de discriminacions per perfilació ètnico-racial que moltes vegades t'ho diuen clar. És difícil, no?, detectar un cas de delicte d'odi, perquè el que passa també amb els jocs d'oci és que moltes vegades s'aprofita per dir que els borratxos, la gent inculta, els cazurros, el catetos, tipo, no sé, com la pel·lícula aquesta de Amanece que no es poco, vull dir que ja fa més de 35 anys que ja la van a fer. I sí que és com, dintre d'un bar es pot fer tot, se'ls excusen d'agressions verbals, físiques, i després és molt difícil en aquest escenari denunciar un delicte d'odi, perquè és la gent, també tothom, fins i tot els Mossos d'Esquadra, que em va dir també, és que a mi em dirien que soc, mira, jo porto gafes, em dirien a mi gafotes, doncs a ti t'han dit Xina, puta Xina, i és el mateix. A ningú li agrada que li diguin que és racista, ho entenem com algo molt dolent, però les realitats que patim són dures. A mi m'ha passat també més d'algun cop, o fins i tot d'anar a denunciar i sentir que t'estan criminalitzant a tu, o el que tu estàs patint no té importància, i això al final acaba afectant en la persona, perquè al final el racisme té conseqüències per la persona que la pateix i té conseqüències per la societat. Sabem que existeix l'abús policial, però veiem que només hi ha persones en concret a les que se les identifica. Per tant, jo diria que el racisme és el resultat estructural d'un sistema de dominació i de violència colonial i que encara té repercussió en les nostres societats. Controls de perfil ètnic, contínuament, aquí al Garraf, a l'estació de Vilanova, de Sitges, hi ha controls de diversos cossos policials, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, a vegades, Policia Nacional, Policia Local, i només s'aturen els negres, donant per fet que porten material il·legal, donant per fet que no tenen papers, i només s'aturen els negres. Al final, resumint, el racisme és un sistema d'opressió i de dominació que genera privilegis, podríem parlar de privilegi blanc, hi ha gent que no li agrada, podríem parlar d'avantatges i de desavantatges per a altres persones. Per qui són aquests avantatges? Per les persones que es van beneficiar, diguem-ne, de tot aquest sistema d'expoli i de dominació per part de les potències occidentals a el que són la resta. És el que es troben els migrants quan arriben aquí al nostre país. Ho definiu així, racisme institucional. O racisme d'estat. Des que arriben alguns a la tanca de Ceuta o de Melilla i són tractats, diria com animals, però ni els animals s'han de tractar d'aquesta manera. No els pregunten per què venen, de què estan fugint. Són persones que estan fugint de guerres, com ha dit el company, d'espolis, de dominacions, de canvi climàtic, també estan fugint, i qualsevol persona que arriba al nostre país o a qualsevol país té dret a demanar asil, per exemple, i això no passa. Quan entren els agafen, ja obren una porta de la tanca i els tornen a enviar al Marroc, on són una altra vegada maltractats i acaben en presons marroquines. Quan arriben ja a Espanya es troben amb una llei d'estrangeria racista, xenòfoba, que ja porta 40 anys,
que els obliga a estar com a mínim 2 anys empadronats per poder accedir a un permís de residència o treball. El padró és bàsic per poder demostrar l'arrelament i mínim s'han de tenir 2 anys de padró per accedir, com he dit abans, a un permís de residència. Hi ha moltes localitats, Badalona, Santa Coloma, Hospitalet, Vilafranca del Penedès, Barcelona ara comença també, que no empadronen sense un contracte de lloguer. El racisme amb les cites prèvies, no hi ha cites prèvies. Qualsevol persona que arribi aquí i vulgui demanar asil es pot trigar mesos o anys en què l'agafin el telèfon d'una comissaria. Per qualsevol tràmit d'estrangeria has de comprar les cites. Nosaltres fem molt d'acompanyament a persones de fora que acaben d'arribar o que necessiten aquest acompanyament. I patir, veus que la persona està patint pel tracte, però és que tu també no deixes de no entendre per què li estan parlant així o per què aborden la situació d'aquesta manera. De l'imaginari, lo ben instaurat que està a les institucions i que moltes vegades no és que la institució en si pugui ser racista, no? Potser la institució no ho és, però la persona funcionària que està en el seu càrrec està exercint racisme, no? I en aquest cas parlaríem de racisme institucionalitzat. Els jocs d'oci sí que són com, que crec que a part dels abusos de poder i la culpa el tenen els borratxos, no es pot resumir a aquests dos eixos. Ja el NIE ja és, no tenim les mateixes oportunitats o serà molt més complicats, perquè, per exemple, ara, a vegades sí que ho sento, però em sembla una mica ridícul, saps? Perquè és com que ara jo estic demanant la nacionalitat espanyola, que ja porto 30 anys aquí, i ara sí que puc demanar la nacionalitat francesa, perquè abans havia de renunciar a la nacionalitat per poder fer la espanyola. Però clar, és que ara què passa? Que et demanen un examen, que és l'examen de la Constitució, i per veure si tens tu la realitat social i cultural del país, i et fan unes preguntes, que és com que porta la paella, una que es como trampa, todo el mundo tiene derecho a expresar su opinión, verdadero o falso. I una altra era les xirigotes, que quan es fan? És a dir, que jo me'n vaig a Cádiz i si no sé que als carnavals hi ha xirigotes, no puc ser espanyola. Vull dir que això és com... No, bueno, jo me'l tomo, és una manera de parlar, però és molt trista, no? Ho és. No ho sé, com a gran amant del carnaval m'he trobat a molta gent que no sap que les xirigotes són de Cádiz, Escolteu. Sí, però si no ho saps, no pots ser espanyol, saps? No, aquest tracte jo no el percebo de gent molt jove, perquè quan fem acompanyament a les institucions ens adrecem a personal adult, no? Per tant, el meu baròmetre és amb gent adulta, amb les institucions, amb els sectors de les institucions, amb les persones que hi treballen, no? Amb els funcionaris, tanmateix. I no puc valorar si els joves... És veritat que també s'està parlant, no?, de que si l'educació... Clar, tot afavorirà que això baixi més si no es posen els recursos per una educació de qualitat. Ens trobem en un context, per exemple, on les xarxes socials tenen molt d'impacte. Tenen molt d'impacte. Jo puc ser creador de contingut, com de la mateixa manera rebo aquest contingut. Jo puc sortir d'aquest plató i dir m'han fotut una pallissa, el presentador era un racista en les meves xarxes i qui em segueixi. Aquesta és una realitat. La hiperdifusió de notícies falses és una realitat. I ens trobem que davant de les fake news, per exemple, tenim informació nociva, que és aquella que pot ser real, però que se selecciona cuidadosament alguna cosa que se li fica èmfasis per assenyalar. És a dir, per exemple, detingut un home per agredir la seva dona, i diuen, detingut un marroquí per tal. Lo del marroquí pot ser que sigui veritat, però quina necessitat hi ha d'assenyalar? Tenim la desinformació, que bàsicament és inventar, i tenim la informació errònia, que pot ser que algú s'equivoqui. L'algoritme afavoreix els clics i tenim a tota una indústria de gent professional dedicada a la mentida.
i amb uns formats que atrauen més el jovent. I moltes vegades jo tinc aquesta sensació. El racisme forma part de la quotidianitat de les nostres vides. D'alguna manera, d'un racisme més civilí, més suau, més que passa... Sí, hi ha gent que parla de microracismes, jo crec que no, perquè al final des de bromes, acudits, etc., hem d'entendre que els estereotips existeixen i que es propaguen de tot arreu i que totes les persones del món tenim estereotips. Jo faig també intervenció en aules cada setmana a través del grup de Somvia, de Ments Despertes, i aportem una visió també per ensenyar l'estigma i l'autoestigma també, perquè moltes vegades no se tracta només dels estigmes, és el que també penses que el que te toca a tu és veritat, que al final t'acabes de creure tots els estereotips i tot això. I aportem una visió molt més interseccional en plan pedagògic. És que els nens pregunten, s'interessen. El problema que jo veig més és amb les famílies, potser, perquè sempre diuen els profes que a vegades és molt més difícil arribar a les famílies perquè són els que realment han viscut el principi, en el meu cas, de les migracions dels xinos que han arribat i que s'han considerat com una societat utilitarista i han començat ahir la denigració. Morir els companys, que ha creuat el mar, que ha deixat la família allà i ha vingut sol. I el portaré a la classe perquè us expliqui la seva història. I em deien, pensarem el mateix. Això és molt greu, no? Els professors estaven impotents, ja han llançat la tovallola ja. I per això hem de continuar fent tallers. Per això jo crec que és molt important començar la feina des de primària. Jo començaria, com ho diem sempre amb el Jacinto, des de quinto de primària, que seria molt més interessant que començar a l'ESO, que a vegades és tard. I doncs fem això, també tenim la iniciativa de formar la Biblioteca Humana a Vilanova amb la Susana Ibars i l'Ester Bruna. I estem veient a veure si podem fer-ho, perquè crec que és també aportar i fer un intercanvi de diferents visions i coneixements amb gent d'altra cultura i que tenen també altres estils de vida. El problema també el tenen a casa, suposo. Hem de fer tallers a les famílies. Clar, si a casa els pares són racistes, els nens també seran racistes. I fer servir les eines que tenim per millorar i animar a la joventut de tenir una visió també positiva, perquè jo, de veritat, jo sempre he rebut molt carinyo amb els alumnes i això és la meva percepció, vull dir. És bo sentir-la també. Sí, és important. És bo sentir-la. També creï un pla municipal per prevenir els delictes d'odi, especialment racisme, i també per reparar-los. I també facilitar, crear un protocol, igual que hi ha un protocol per a denúncies de violència masclista, que hi ha els punts liles, a la policia hi ha una persona especialitzada en delictes sexuals, doncs demanem també un protocol per delictes de racisme. I això va lligat també a formació. Demanem formació a les funcionàries i funcionaris, especialment als cos policials. Nosaltres tractem de donar visibilitat a aquestes situacions, sempre recollim qualsevol petició, fem aquesta visibilització, fem denúncia pública i exigim també a les institucions que donin respostes per millorar aquest tema, per afrontar aquest tema i que posin el tema al centre del debat, perquè és el tema de les persones, de la convivència entre veïnes, perquè som veïnes, ni més ni menys.